Quan acabem d'encetar la primavera, milers de valencians ens reunim un any més per a proclamar la voluntat de viure en la nostra llengua com un fet normal al qual tenen dret totes les persones i tots els pobles. Enguany celebrem a Llíria la 13a trobada de les escoles i instituts en valencià de l'Horta Nord, la ciutat de València i el Camp de Túria. Com a ciutat hospitalària i amant de la cultura, amb un llegat històric més que mil·lenari, donem la benvinguda a tots els valencians i valencianes conscients de la importància de la llengua. També fem una crida especial a la participació, que ja s'ha iniciat, de les comarques veïnes de la Serrania, el Racó d'Ademús, la Folla de Bunyol Xiva i la Plana d'Utiel-Requena. La defensa del valencià ens ha d'agermanar a tots. Des de la reflexió, la racionalitat i l'afecte, estem tots citats a una jornada de festa, harmonia i joia. Perquè estimem el nostre passat, perquè vivim el present i perquè tenim esperança en el futur.